Teniu per davant, en la Fara d'Esperes, ahí en el cor de Ruzafa. No te sentí, por repetirlo. Ay, la Vita ya no oye con la megafonía esta, yo no sé cómo tengo voz, no sé. ¿Qué actes teniu per davant? ¿Qué actes teniu? I n'hi ha molta gent que a l'hora d'entrevistar-la diu no us comptes res, doncs així estem des de les 4 de la vesprada, però així tota la gent es pot enterar els milers de persones que n'hi ha al voltant de la plaça. I que bonica està esta plaça, la Mare de Déu, la imatge floral, el cimborrio de la catedral de València, la immensa elegància que té, el Micalet, la porta dels apòstols, l'escenari tots els dijous del Tribunal de les Aigües, patrimoni immaterial de la humanitat. I ara està entrant per el carrer del Micalet la falla de Sant Vicent, Amparo Iturbi. Amparo Iturbi era la germana del gran músic, ella també la música, de Pepe Iturbi. I estos días es pot veure esa exposició interessantíssima en el Palau de la Música. Ausi Sánchez Ramírez, fallero major de la Comissió de la Falla de Pérez. Ya tenemos así a la familia mayor de la Comisión Amparo, la señorita Paula Virginia Tinajera. I la fallera major de la falla de los Pérez. Abans he entrevistat a la infantil, però tu així estàs plorant. Has escollit aquesta falla tan popular, la falla dels Pérez. Molt bé, ha sigut un any... Enguany ha sigut